Aquí tenim un exemple de monomi. Això d'aquí seria el coeficient. I això d'aquí, la part literal. Aquí tenim dos monomis, que serien semblants ja que tenen la part literal igual. Bueno, anem a explicar les sumes i restes. Aquí, com podem veure, no podem fer l'operació perquè la part literal no és igual. I quan la part literal d'una suma o una resta no és igual, no es pot fer. En el segon cas, com que veiem que la part literal és igual, sí que es podria fer. I això donaria 8x2. D'acord. Veig que sumes els coeficients, però la part literal no. Correcte? Sí. Us explicaré les sumes i les restes. El primer no es pot perquè la part literal no és pas igual, la part literal és això. Llavors el segon sí que es pot perquè la part literal és la mateixa, x. Llavors resta 5 menys 3, que dona 2. Ja està. Ja està. Ara farem una multiplicació de monomis. S'haurien de multiplicar els coeficients, que en aquest cas seria 10, i amb la part literal el que hauríem de fer és sumar els exponents. Això és una multiplicació. Tens que sumar la part literal, que seria això. Si aquí dalt no hi ha res, doncs seria un 1. I després multipliques 2 per 3, que és 6. Llavors d'aquí, aquestes dues es sumen, o sigui que seria 4, o sigui x a la 4. Ara us explicarem com es faria una divisió de monomis. S'haurien de dividir els coeficients, que això seria 3. Després, amb la part literal, hauríem de restar els exponents. I quedaria així.